Vale, bona tarda a totes i a tots, vale? Anem a començar. Sobretot, seguretat. Bueno, anem a començar el minut de silenci. Abans de començar el minut de silenci, també donar un suport. Avui tenim un dels nostres companys que estava fa uns moments en Goteros. Un noi que combatros tots els dies. Tots els dies està pendent d'este moviment que estem fent. Per lo tant, sí que bueno, que quan un dels nostres també està una miqueta tocat, doncs també estem patint. Anem a començar el minut de silenci recordant que fa una setmana, en estos moments, teníem la decisió de no, bueno, un rato abans, de no fer el tall, perquè estàvem veient que hi havia molts de problemes i sobretot havia explotat allà al canà, el xalet havia explotat i havia ferit els Mossos, hi havia bombers ferits i això a nosaltres, això mos importa. Per tant, vam agafar i vam decidir que no es feia el tall. El minut de silenci avui l'anem a dedicar a les víctimes que s'han quedat doncs, en una carretera. Ho heu vist, que fàcil és agafar un vehicle i llevar la vida de les persones. Anem a dedicar-lo a la gent que no sap que no torna a casa. Estos minuts que nosaltres dediquem a aquestes persones que no es van a buscar deixar-se la vida, sinó que se'ls roba la vida. El minut de silenci també després anirà acompanyat dels aplausos que fem sempre que acabem en el minut, però l'anem a dedicar a tots aquests gent, sanitaris, a tot el que són els bombers, els cossos de seguretat, totes aquestes persones que envolten i que pues, estan patint també per nosaltres. Anem a donar aquest recolzament, es començarà en el minut de silenci. Vosaltres trobeu que és casualitat que vinguin a preparar el canà a les nostres terres a un lloc que estan tranquils, que estan abandonats, que sap que allí no hi ha problema, veritat? Per què? Perquè no hi ha ni inversió, no hi ha res. Cossos de seguretat, els justos. No és raro que vinguin a preparar les coses aquí. És on Déu va perdre el metgero. És el que estem dient. Estem parlant de que en quina naturalitat s'organitza un desastre. Però aquí ara estem parlant de que s'estava fent una bomba. Els nostres veïns d'allà, des del primer moment que mos ho van dir, això no són botelles de butano, això no és casualitat, això fa pudor de pólvora, això fa pudor d'una explosió grossa. Els nostres companys del grup ja ho anaven dient. Està clar que les notícies sortien filtrades i naturalment no es pot publicar tot el que és. Això és correcte. Perquè des del primer moment segurament ja vam veure que aquí hi havia relació en algo que s'estava preparant. Però la pregunta nostra és, s'està parlant de que això anava preparat de cara a la Sagrada Família la millor. Senyors, nosaltres aquí tenim una central nuclear. Mira si és fàcil fer petar això. Però clar, no, això no parléssim, no es toca, este tema no es toca. Sí, és fàcil, però no, anem a parlar de Barcelona. Senyors, anem a parlar de vides humanes. Estic fart de que les notícies de televisió
les notícies dels mitjans de comunicació estiguen completament manipulades des d'un cantó o des de l'altre. L'important són les persones que ens han deixat. Estem aquí fent els talls 163 dies tallant la carretera perquè s'ha mort la gent a la carretera. I aquí el més important de tot el que ha passat és que hi ha hagut gent que s'ha mort. Estem fent famosos a personatges que han llevat vides. Lo més important són les vides que se n'han anat. D'estes, quasi que no m'ho n'hem enterat. Lo important és fer famosos a estos personatges que ara, bueno, encara els faran estrelles, tu. Per favor, quina vergonya. En tots els respectes. És un atemptat. I l'atemptat, el que no podem fer, és més important el que fa l'atemptat que les pobres víctimes que se n'han anat. I és així, ja n'hi ha prou d'escaparates polítics i de fer-se propagandes tots. Anem a solucionar problemes. I el problema el tenim. Tenim un problema molt greu. S'està morint la gent. D'una manera o d'una altra. Busquem solucions. I nosaltres, si estem demanant des de fa quasi prop dos anys unes carreteres dignes, és perquè nosaltres veiem unes problemàtiques. I les nostres problemàtiques no les volen que s'escoltiguen. Ells van al seu negoci i ja n'hi ha prou. El que no pot ser és que, com ara mateix, se reuneixen a Riudecanyes, a un puestet amagat, fan aquí al Canà, com si això fos territori apatxe. És que me'n dóna vergonya de que mos tracten així. És que encara va un altre gracioset que per les xarxes socials diu, home, claro, el 23F també. És que tot s'organitza des d'aquí. No. Aquí què passa? Pues que no hi ha inversions, no hi ha infraestructures i això pues va de company, això va carregat. Ens fa falta estar com? Necessitem més coses de seguretat? Claro que sí! No 500, 1.000! Per què? Perquè no podem donar resposta a quatre tontaines, perquè són quatre tontaines, per favor, que estem parlant. Senyors, jo vaig estar a regulars. I allà ja et mentalitzaven del que era. No és una tonteria. Això de dir no tenim temor, no, no tenim temor, no. El que tenim que anar en la cara ben alta, perquè el que volem és estar tranquils. I volem estar tranquils sense temor, claro, sense temor. Però alto, el que no pot ser és que quatre moniatos s'hi juguen la nostra vida. I això és el que no té que ser. Per això se necessita inversió. I la inversió no me la gastéssim en tonteries i no gastem-la en coses de seguretat. Gastem-la en infraestructures. Gastem-la en el que necessitem, no després. Perquè ara me fa molta gràcia els que fan minuts de silenci. Nosaltres ne portem 163 minuts de silenci. I també són importants. Per tant, importants són totes les vides. Totes les que ens han deixat. I aquestes, com les altres, són robades. No les oblidéssim i no féssim importants a qui són, per a nosaltres, els responsables, els que es tenen que acusar i no tenen que sortir ara quasi fent-los documentals i queden glorificats quasi. N'hi ha prou, tu. Me n'he cansat esta setmana ja de la mare, del pare, de tot, senyors. Parlem de les víctimes que ens han deixat. Estos són importants. I estos sí que els ho tenim que donar la importància que tenen que tindre. I tots hem de lluitar conjuntament. En què? En potenciar-nos. Vosaltres ho heu vist, quan alguna vegada hi ha molts de morts en un lloc, al final se fa un pont, eh que sí? Les inversions venen després. Les inversions tenen que vindre abans. Se té que invertir en coses de seguretat, en infraestructures, ho estem repetint mil vegades. Nosaltres aquí no podem fer 11 rotondes. No podem fer aquestes línies contínues. Esta carretera l'estan destrossant. I ja n'hi ha prou, tu, de polítics que estan fent l'imbècil. I així ens declara. Perquè no estan defensant els nostres interessos. Estan defensant els interessos de que volen que la gent vagi per l'autopista pagant tota la vida. I això a nosaltres no ens interessa. I ja n'hi ha prou. Diem les coses clares i la veritat a la cara. Com el que vos aconsello. No hem d'anar en el cap catxo, hem d'anar en el cap penal. I orgullosos de nosaltres. És quan no tindràs temor. I la temor la tens quan tens confiança. Perquè aquí molt de no tenim temor, però si sentim un petardo, m'ho aniríem tots corrents.
El que tenim que tindre és convenciment de que no mos té per què passar. I que tenim que lluitar per defensar els nostres drets. Jo tinc una neta en 7 mesos i vull lluitar per la meva neta. I vull lluitar perquè el territori no se'n tingui que anar. I vull que estigui el millor possible també aquí. I vull inversió. I demano de tots vosaltres el que esteu demanant des del primer dia. Inversions a les nostres terres. Inversions de tota mena. Per això ja n'hi ha prou de que uns interessos econòmics s'estiguen enduient el pastisset quan aquí hi ha vides que s'estan quedant a la carretera. Fa uns moments m'acaben d'enviar un missatge que possiblement hi ha hagut un accident i d'aquí demano que esperem que no hi hagi cap mort. A l'AP7, l'autopista, un camió que els obliguen a anar, per allí els obliguen a anar, ha invadit la calçada, se n'ha anat i possiblement hi ha hagut un xoc frontal contra un bus. Esperem que no hi hagi cap desgràcia. Però el que estem dient, llaure-la la pot llaure, però fiquem-li tot el sucre possible. Esperem que no hi hagi cap desastre gros, perquè un autobús ja fa temor. Esperem que hagin tingut sort i hagin pogut reaccionar. El primer missatge només era accident. De vegades esteu veient que al Facebook, les xarxes socials, fiquem última hora, accident. A vegades hi ha gent que ens demana, escolta, explica més. De vegades no podem explicar més perquè no sabem. Però moltes vegades, encara que sàpigues, tampoc pots fer molt de comentari més. Perquè de vegades també penses, si aquesta imatge la veu un familiar abans de que se n'entere, també ha de ser molt dur. Recordo que un dels primers dies me vas sentar i me va emocionar molt quan un sergent de la Guàrdia Civil, quan estàvem fent el tall allà a Vinaròs, m'agafa i me diu que per a ell, que li agradava molt el seu ofici, que la seva professió li encantava, però que hi havia un dia que ell l'odiava. I era el dia que tenia que anar a una casa a dir-li a un pare que havia perdut a son fill a la carretera. I això m'ho va dir un home, que el considero més gran que jo, però m'ho va dir caient-li la llàgrima. I vos garantizo que em va dir, no pareu, no pareu. I això és així de dur, i no me'n donem compte. No me'n donem compte que esta setmana, a la C12, un xiquet de 18 anys, que ha estat en un centre d'acollida a Amposta uns anys, i ara estava a Tortosa, en 18 anys s'ha quedat a la carretera. És que és tan fàcil. A veure, és tan fàcil que la culpa al 90% és nostra. Els cops mos peguem perquè nosaltres o mos encantem, badem i fem nosaltres les infraccions. Som nosaltres qui hem de corregir els errors. La meva culpa el farem sempre, eh? I no hem dit mai que la culpa és dels altres, la culpa és nostra del que passa. Hem d'intentar evitar lo possible. Però també demanem màxima inversió. Per què? Perquè les inversions en flors després no mos valen per a res. Les inversions després en quedar bé no serveix. Per tant, primer que res, parem compte la carretera i tots els que estem intentem transmetre el missatge de que la carretera s'endú massa, massa gent. Després, dos, notícies. Naturalment, dels accidents intenteu veure que pràcticament s'intenten amagar. Estem veient, i així ens ho veieu, són i 18 i 24 pararem. Esteu veient, per exemple, que este dia a Amposta, bueno, a les cases del Canal hi ha un accident. No surten notícies. Naturalment no interessa tampoc que surtin notícies. Vosaltres vos doneu compte que fa 2 anys cada setmana teníem els mitjans de comunicació. No els ho interessa. Per què no els ho interessa? Perquè no volen que es parli d'un tema. Volen utilitzar el tema quan venen campanyes electorals. Allà on sí que queda bé. Però entremig, este tema no els ho importa. I este tema a nosaltres sí mos importa. Ma filla va anar a l'enterro d'este xiquet de Tortosa. No hi ha paraules. Un enterro d'un crió de 18 anys, no hi ha paraules. Per això, estem intentant que tots els que estan allí parats, i els que estan allí parats, puguen tornar a casa. Encara que ara els ho sap mal estar aquí parats. A nosaltres també. Us ho hem deixat tot per a vindre. Però ho estem fent per a intentar que se'n donin en compte que el dia 24 farà 2 anys que estem tallant la carretera. I ho estem fent perquè no volem més gent que es morgui. I si n'ha mort, massa. I per desgràcia, n'hi haurà més. Per tant,
anem a intentar transmetre força, positivisme, de que el que estem fent sí que serveix. Estem fent, encara que els ho toquen els collons, però ho sap mal que estéssim, naturalment, és més fàcil si no estem. Però és l'única manera que els ho diem, recordem on. Nosaltres també existim. Terres de l'Ebre, estem deixats, estem abandonats i necessitem treballar conjuntament amb els nostres companys de Tarragona, de Valls, de Reus. Necessitem estar units des de l'Hospitalet fins a Alacant. El 2019 això s'ha d'acabar. Que deixin de fer negoci amb nosaltres. Que no ens venguin la burra de les vinyetes. Que això de la vinyeta és el negoci per a tota la vida. Recordeu? Aixecarem barreres. No, no és que aixecarem barreres, és que ens cobraran per davant. Això és la vergonya. La vinyeta és el robo més gran que ens poden imposar. I nosaltres n'hem après molt de que ens roben aquí. Només ens faré memòria. La AP7 me la van robar. Els nostres veïns d'aquí. Era la 340. No és que només van expropiar els nostres veïns els terrenos. No és només que l'han utilitzat 20 anys de més. És que, a més, encara ens volen fer-la pagar tota la vida. I nosaltres la necessitem. Però, alto, no és que la necessitéssim perquè volem anar gratis per allí tot sol. És que volem que puguen anar tots estos i estos gratis. I nosaltres per aquí anirem millor. Però no volem que ens facin més caguerades de rotondes, més línies contínues. Volem estar dotats del que tenen les capitals. Perquè allà estan condicionant el poder circular perquè la gent s'ha mort. S'ha mort per contaminació. Collons, no la concentreu tant la gent? Discrepeu-la? Per què no ens aniria bé que tinguéssim gent a tots els llocs? D'aquí se'n van. De les Terres de l'Ebre cada any se'n va gent. Per favor, tenim qualitat? Bueno, ens falta molt. Però lluitarem per demanar-la. No fa falta concentrar la gent pa callar, pa que tots a Barcelona. Xec, home, i la si tenim amplada aquí, no? Creixem, dotem-nos de bones carreteres, bones infraestructures. Fem ràpid i proper arribar a Barcelona. I podrà vindre la gent a viure aquí. I nosaltres estirem dotats de tots. Però el que no podem fer és que Barcelona cada vegada està més lluny. I quan dic més lluny és perquè ens costa més temps arribar-hi. Una de les solucions del senyor Rull és que els camions guanyaran temps si van per l'autopista perquè la 340, entre les rotondes i les línies contínues i la reducció de velocitat, s'ha quedat lenta. Home, doncs no ho facis? Si no ho era, és que tu fas lo mal? És que, a més, se pensa que som imbècils o què? No, ell és justet. No, ell no és justet. Ell el que passa és que treballen com Salvador Alemany, que era un senyor que cobrava de Convergència. Per a què? Per a luego fer el que ells volen. Com diu aquell, bueno. Eh? Ja n'hi ha prou de fer negoci. És que ja n'hi ha prou. I ara el que ens instal·len és la vinyeta. D'aquí uns dies intentem tindre una reunió amb la gent de Burgos. Estem reunint-nos amb la gent de Burgos perquè és la primera autopista... 2 minuts i m'on anem. La gent de Burgos és la primera autopista que acaba. El 2018 acaba. I ells no ho saben, però els ho van instal·lar a la vinyeta. Tenim una reunió amb ells perquè ells volen instaurar la vinyeta per tots els llocs. Recordeu, vies ràpides, autopistes i vies ràpides. Vol dir tot. Un impost. Una nova taxa que s'anirà incrementant. No serà un preu fixo. A l'any sí, però després s'anirà incrementant. Contra això hem de lluitar, perquè nosaltres aquí, en les nòmines que tenim, no podem aguantar. Per tant, sense cap vergonya, continuarem lluitant i dient les coses clares i a la cara. Setmana que ve a les 8 aquí, vale? Farem els 20 minuts i on anem. Arropleguem i gràcies. Treballar? Per la casa, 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 per la casa.